Hola, diamantets. Mireu, aquí ja teniu el quadre acabat. Com us vaig prometre, us ho ensenyaria. M'ha costat una mica. Vaig dir, aquests són quadradets, no són rodones, i són, a mi, almenys a mi personalment, m'han costat més. Són una mica més complicats de fer-ne, per mi. Hi ha gent que jo sé que només fa quadrats perquè els encanta, però a mi m'ha costat. Ara potser una vegada falli més, doncs ja està. Però bueno, aquí ja el teniu acabat. Espero que us agradi i ara doncs, anirem a veure si començo un altre. Entre avui o demà, més aviat demà, doncs a veure si començo un altre. Ja us diré quin és. Vale? Ens veiem. Vinga. Adeu, diamanters.